Hola, fanàtics de la cultura! Benvinguts a un nou vídeo de les propostes de la setmana. Doncs per començar, aquesta setmana des de Tornaveu recomanem un reportatge dedicat a les dones trabucaires. La peça se centra en el paper que ocupen actualment les dones en el món trabucaire i com va sorgir la idea de celebrar la trobada de la dona trabucaire. A més, el reportatge també parla de la nova presidència de la coordinadora, ocupada per primer cop per una dona, i també de la creació d'una vocalia d'igualtat de gènere. I per commemorar els 700 anys del Corpus de Barcelona i també celebrar les festes de Santa Eulàlia de la ciutat, el Born Centre de Cultura i Memòria ofereix diverses activitats. Per celebrar el Corpus, el centre acull una mostra d'art floral confeccionada per la Federació Catalana de Catifaires, que també es complementa amb una exposició fotogràfica titulada 15 anys de les nostres catifes de Catalunya a la UNESCO. Com a actes propis de les festes de Santa Eulàlia, es podran visitar les exposicions El Corpus és bestial, l'exposició del bestiari infantil i la mostra Gegantons infantils, impulsades per l'Agrupació de Bestiari Festiu i Popular de Catalunya i la Coordinadora de Geganters de Barcelona. Totes les activitats es podran visitar del 7 al 21 de febrer i no caldrà reserva prèvia. I el pròxim dissabte, 13 de febrer, es concediran els Premis Arlequí 2019 de Teatre Amateur. Els guardons, impulsats per la Federació de Grups Amateurs de Teatre de Catalunya, s'haurien d'haver lliurat l'any 2020, però no va ser possible a causa de la pandèmia. És per aquest motiu que l'acte se celebrarà en format digital a través del canal de YouTube de la Federació. Els Premis Arlequí distingeixen a persones i entitats que treballen a favor de les arts escèniques no professionals. I per acabar, tornem a parlar dels 700 anys del Corpus barceloní perquè el dimarts 9 de febrer la Casa dels Entremesos acollirà la conferència El bestiari del comú i la festa del Corpus. L'estudiós de la festa, Carles Freixas, encapçalarà la xerrada, que reflexionarà sobre el paper de la imatgeria festiva al llarg de la història i com ha sobreviscut els temps més difícils. La conferència, que s'organitza en el marc de les festes de Santa Eulàlia, començarà a les 8 del vespre. Totes aquelles persones interessades hauran de confirmar la seva assistència a través de l'enllaç que es deixarà a la descripció d'aquest vídeo. Doncs nosaltres ho deixem aquí. Recorda que per més informació pots consultar www.tornaveu.cat i si t'ha agradat el nostre vídeo et convidem a subscriure't al nostre canal de YouTube. Salut i cultura!